Estem preparant la propera exhibició que farà el Club Touring Alcanar, que serà el pròxim dia 15 de maig, festivitat de Sant Isidre, amb molta il·lusió de poder ensenyar al poble tots els exercicis que portem durant la temporada, que són molts. Això serà l'antesala, sobretot de les atletes grans. Han quedat seleccionades per anar al Campionat d'Europa en un conjunt que s'exhibirà aquí el dia 15, i també tenim un individual de l'atleta Noemi Pell, que també ha sigut seleccionada per la propera competició europea. Això és una fusió de gimnàstica, ballet, ball de saló, és una fusió de tot. Jo els ensenyo el que és la part plàstica. El que és la música, els exercicis i tot el conjunt és creació pròpia, més de Pere que meua. S'ha arribat amb molt d'esforç, treballant moltíssim i posant moltes ganes. Serà una antesala a el que serà un preparatiu, com un escalfament al que serà l'exercici que presentaré pels europeus. Els pares suposa molt de sacrifici, moltes hores d'entreno a les xiquetes, moltes hores sentats en els pavellons per totes les competicions, i la recompensa és que quan veus a ta filla o a totes les atletes a la pista, és el més bonic del món. El proper dia 15 no hi falteu, us esperem. El proper dia 15 no hi falteu, us esperem. El dia 15 no hi faltem, us esperem.